Bon dia, poble de Castelló, membres de la corporació i presidència. Avui el Partit Popular es presenta una modificació de crèdit a la que Compromís hem presentat 16 esmenes per un import superior a 1,6 milions d'euros amb un objectiu, el de fer millor la vida del poble de Castelló i el Grau. Hem presentat esmenes per fer un Castelló més sostenible. Volíem que aquest Ajuntament recuperara les partides per promoure energies renovables i combatre la sequera que el PP ha eliminat. Una esmena per recuperar el transport gratuït per joves que també va eliminar el Partit Popular. Per incrementar la partida de la promoció de festivals de música per pública concurrència i no en convenis a dit. Per promoure el teixit associatiu que treballa per la igualtat, l'educació, per fer la vida més fàcil a les persones i familiars que pateixen malalties, que treballen en la promoció de la nostra llengua o per la mobilitat sostenible. Hem presentat esmenes per recuperar i duplicar les ajudes de la nostra ciutat als refugiats del poble palestí a través de la ONU, ajudes que vostès han retirat enmig d'un genocidi excusant-se en notícies falses. Hem presentat esmenes per recuperar ajudes a les associacions de cultura popular, que el PP va eliminar i encara que va prometre recuperar-les, encara no ho ha fet. Per condicionar i reformar els locals d'associacions del veïnat, per tornar a obrir els centres juvenils dels barris, un projecte replegat en els plans estratègics de joventut i de ciutat educadora i que per pur sectarisme ideològic vostès van tancar, deixant els adolescents entre 12 i 18 anys sense cap política efectiva per la seva sociabilització i creació d'oci alternatiu. Hem presentat esmenes per la rehabilitació d'habitatges, ajudes que funcionaven molt bé i que vostès van retallar en l'elaboració del pressupost de 2024. Hem presentat esmenes per incrementar els recursos al projecte de colònies felines. Si bé estem contents que s'hagin donat compte del seu error al criticar aquests projectes quan estaven en l'oposició, tal com es venim advertint, els recursos destinats no són suficients i cal incrementar-los. Hem presentat esmenes per revertir les seues retallades en cooperació internacional, retallades que van en la direcció contrària del compromís que signava l'alcaldessa en la llotja del Cànem davant de les ONGs durant la campanya electoral i que demostren la seva falta de paraula. Els hem fet esmenes per obrir un centre de dia per malalts i familiars d'esclerosi múltiple. Els hem fet esmenes per a que no retallen en pressupostos participatius, en el pla director de la bicicleta, en la reforma d'escoles i en l'adequació d'instal·lacions esportives. I a totes aquestes esmenes ja ens han dit que es votaran que no. 61 esmenes hem presentat Compromís en un any i en cap ocasió, en ninguna, els han volgut escoltar. La senyora Carrasco, la que s'autonomena alcaldessa de todos, la que en l'oposició reclamava i oferia diàleg, demostra una vegada més que el que va prometre en l'oposició i en la campanya és paper mullat ara que governa. Sobre la seva proposta de modificació de crèdit cal dir que una part són incorporacions de romanents, i així cal un incís. En el 2023 el PP ha incrementat un 12% els romanents d'aquest Ajuntament. Recordem, quan estava en l'oposició, la senyora Carrasco deia que els romanents eren fruit de la mala gestió, ara els incrementa, suposa que com a govern ja la cosa canvia. I n'hi ha una altra part que són baixes del pressupost, baixes que demostren la seva ideologia, baixes al pla director de la bicicleta, baixes a la reforma d'instal·lacions esportives, sí, les que gasta l'esport base de la nostra ciutat, han retallat en pressupostos participatius i menció especial mereix l'eliminació del pla edificant. Amb aquest retall renuncien a inversions educatives necessàries en la nostra ciutat. El programa autonòmic del PP diu ben clar que donarà diners als ajuntaments per al pla edificant i vostès segur que no es volen. La setmana passada l'Ajuntament de Vinaròs, que governen vostès, aprovava 16 milions d'euros d'inversió del pla edificant en el seu municipi. I el problema no és sols que hagin renunciat a aquests diners. El problema és que després de 15 mesos de govern no tenen cap proposta ni cap pla per donar solució a la petició unànime del Consell Escolar Municipal per reformar i fer actuacions en l'Escola Bisbe Climent, en el Cervantes, en el Carles Selma, en el Sant Agustín i en el Jaume I. 15 mesos després que va començar el seu govern i del seu anunci de que seguirien treballant per l'educació pública, s'ha demostrat que era un anunci fals. I què ens proposen vostès? Doncs miren, hi ha coses que compartim. Ens proposen la compra del cinema Rex. Compromís, ho portàvem al programa i ahir ens tindran. Veiem que les despeses de personal, que estan correctes, demanen 2,3 milions per a pagar la carrera professional. I, sincerament, n'hi ha que dir-ho clar, això és culpa d'una mala gestió. Això hauria d'haver estat pressupostat en el principi del pressupost. Però, clar, cal recordar que aquest govern va deixar fora a 412 funcionaris de la casa dient-los que no tenien dret de la carrera professional quan la immensa majoria sí que la tenien. I per això no van calcular bé. Vostès porten en aquesta modificació triplicar la despesa en comunicació, el que la senyora Carrasco dia autobombo i propaganda. Com ha canviat la senyora Carrasco de l'oposició al govern,
Menció especial mereix la senyora Giner. Senyora Giner, de veres, demane competències. Si ho he de dir, n'hi ha gent del seu equip, com per exemple la senyora Espanya, que per a sorpresa nostra s'ha demostrat molt mala gestora i que fa molt mal la política. Segur que vostè ho pot fer millor. No és de rebut, i consideren que comença a ser ridícul, que a cada modificació de crèdit li donen una quantitat xicoteta de diners, 20.000 euros, 12.000 euros, per a que vagi firmant factures. Crec que val la pena que vostè tingui competències i que demostre que és una regidora vàlida. I després d'això, cal dir que aquesta modificació de crèdit se basa en un engany i en una mentida al poble de Castelló, un intent de mentir a l'oposició i especialment una mentida del Partit Popular als seus socis ultres. El senyor Redondo va dir que calien $500.000 d'euros a cada patronat, des que gestiona el Partit Popular, clar, no des que gestiona Vox, el que gestiona Vox, per a solucionar els problemes del Fadrell. Claro, després de 15 mesos de govern, de 3 modificacions de crèdit i del gran pressupuesto del canvi del 2024, us se pregunta què casualitat que necessiten $500.000 d'euros cada patronat. Per això vam preguntar en comissió quantes factures n'hi havia pendents de les anteriors legislatures. Ens va contestar el d'Esports. Va dir que ninguna. Ninguna, cero. Igual que va dir ara la senyora Noelia Selma, no sabia contestar el patronat de festes, però ho ha dit, tengo una deuda de 30.000 euros. És a dir, que vostès a 1 de gener del 2024 tenien un deute de 30.000 euros en un patronat, però necessiten $1.000.000 d'euros? Senyora Miralles, jo crec que algú li ha tangat. I per acabar, aquesta modificació de crèdit, i tal com diu l'informe d'intervenció, no compleix amb l'estabilitat pressupostària. És cert que ara mateixa no està activa, però és cert que se pot activar en qualsevol moment. Per tant, jo us demanaria als senyors del Partit Popular que no jugaren en foc perquè ningú vol veure els comptes d'aquest Ajuntament intervinguts. No seria bo per a aquest govern, no seria bo per a l'Ajuntament i, evidentment, no seria bo per a la ciutat. Moltes gràcies.